Bona tarda! Després d'uns dies sense fer stream, avui jugarem al Fortnite perquè ha començat la nova temporada. Havia de començar ahir a la tarda, però va començar a haver problemes amb els servidors i no sé què. Ho van anar retrasant i, bueno, avui al matí he estat liat, però ara ja és el migdia i sembla que funcionarà. Jugarem des de Linux utilitzant Luna. Estem amb Manjaro Linux, amb Cinnamon. I anem a provar, a veure. Conya. Vale. Sí, home, que sí. Vale, anem aquí i haurem de ficar... Canviar la finestra. Vale. Tenim. Ok. A mi se'm sent el joc, a veure si se sent. Se'm veu bé, així. Molt millor així, no? A veure... Sí que va l'àudio. Ok, vídeo de presentació de nova temporada. Ah. Va sobre mitologia grega, sembla ser. Ah, però això és la presentació del... Vale, vale, vale. És una mescla. Això de la música i els cotxes ja... i el Lego ja existia. I això és lo nou. Uau, les ales aquestes? Podrem llançar com si fóssim Thor allí uns llampecs o què? Primer de tot anirem a pel passe de batalla. Comprar passe de batalla, sí. Sí! Ja tenim pas, vinga. Vale, doncs equiparem el xaval aquest. Molt bé. Ens pillarem ja els 5, els 100 pavos. Vale, de moment... A veure, això es pot editar? M'agrada més el verd, eh? Es veu menys. Vale, començarem amb Zero Build. Ok. Vídeo de presentació. Aquesta noia del cabell blau era el meu personatge durant l'anterior temporada. He dit Thor? No volia dir Thor, volia dir Zeus. El del llampec. Hades. Medusa. Cerberus. Artemisa. Corre, The Legend of Korra. Zeus, no Thor, Zeus.
Ok. Doncs vinga, anem-hi. Ara, missions, què tenim? Desplázate 3 veces en 10 segundos con los efectos del impulso del inframundo. Hombre, anirem a l'inframundo primer de tot. O sigui, la illa tampoc no és tan nova, eh? S'ha transformat... Mira, Monte Olimpo. A ver, infringe daño a oponentes en localidad locomotora, ¿no? Rezo, rezo superior. Bé, això sembla fàcil. Al principi es lagueja una mica, perquè és el juego en la nube, però després funcionarà bé. O això espero. Vale, on havíem d'anar, hem dit. Però si d'anar aquí, ja. Ui, allà venia. Que em va laguejadíssim, eh? Uaaah, no sé què acabo de pillar. La puta! Fot el camp. Que no tinc vida. I em curo? No m'estic curant. Vale, tenim... Això quina arma és? Això em mata? Anem aquí.
A veure, això què és? Vale, aquesta ja la teníem. No tinc... Per favor. Hòstia, la tempesta, tu, mierda. Mort per tempesta. Estava tan, tan baix de vida. Vale, bueno. Vinga, una més. Encara estic flipant amb totes les noves coses que hi ha. Armes noves. Habilitats noves. Però bueno, he fet algunes missions. A veure... Cierto, un oponente. Cierta distancia con un vehículo. Espera. Villa Viñedo, ¿dónde está? Ah. Va, puc fer lo del vehículo, ja està, sí. I ara, per a missions. A veure si n'hi ha alguna de localització, aquí. Per què vegades m'ho marca i després es desmarca? Va, anirem allà. Recorre distància con un vehículo, era la missió. Esperava trobar algun vehicle per aquí, però... Això m'agrada, tu. Comencem a anar bé.
Això què és? Escoberta de curta distància. Continua agradant més la vella, eh? Vale, a veure, què més tenim per aquí? Vale, res de bo. Anem-hi. Hi ha algunes rascadetes guapes, eh? És quasi més malo que jo, tio. Ara, coi! He perdut tontament tot l'escut. Li hauria de fotre un tiro als Zeus, aquest. Collons! Vale. És que s'obre bé la tempesta, tio. Vale, m'he cargat els Zeus. Puta! Quantes coses, no? Tinc el raio de Zeus? Recarguem totes les armes. Per on dispara? On està? Oh, oh, oh! Vale. La canvio per aquesta.
Oh my god. Vale. I això? 4. A veure. La puta, tio. Bueno. No sé per què tinc aquesta cosa. Hola, amigo. Bueno. Mira, un vehículo. Tirem això. Bé, i recorre quilometrilles amb el vehículo. M'he arriscat perquè no havia fet els quilometrillos. No, ja està. Anirem a xerrar amb aquest. Ei, espera. I aquí som, tu. Hola. Un plaer mortal. Ok, a veure. Missions, missions. Haz un gesto. Vale. ¿Quién más?
Trepa en distintas ubicaciones con nombre. ¿Esa es ubicación con nombre? Vale. ¡Ep! Hay algo por aquí, ¿eh? Un altre, oi? Oh, bueno. Ho fet molt bé. Vale, vaig fer un pili. I seguirem. Haz un gesto en rollos recuperados, no sé on és això, però... Vale, és això. Rollos recuperados? Carretes conservades? Ha sortit una mica trencadet, no, el joc? Els noms... Escopeta de guardián. He de trobar una escopeta de guardián i matar penya amb això. Let's go. Ai. No tinc armes, no tinc armes. Portem el camp. Escopeta de guardián. Doncs mira, això és l'home que havia de matar la penya, no? Ai! Que s'ha de recargar molt ràpid aquesta mierda. Bueno, havia fet una missió. Obtén escudo, visita localidad locomotora y elimina un... Obtén escudo con pociones de escudo, això és fàcil. Vale, i ara anirem per a veure què més tenim.
Bueno, allà hi ha una missió de desafiar un... Hem de pujar en aquella estàtua, no? Merda, que he calculat malament. Sabia. Un... Ui, sa mare. Corre, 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 agafa coses. Mira, la missió de l'escut ja la tindrem. Ok. Mira, aquest aterra aquí, aterra aquí. Coño. Wuhu! Wuhu! Vale, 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 adeu. Me piro, me piro. No, estic mort. Però bueno, he fet missions. I és el que compta. És el que m'estava dedicant. Vale, ara el que farem serà passar de missions i anar directament a... descobrir noves zones. Sempre tot això que és... Daña oponentes un plazo de 5 segundos tras deslizarte. Es la cabaña cariñosa. Aquí o aquí? Pues mira, anirem aquí i després anirem a l'estàtua, no? Entrada Estigia. Vale. Aterrarem allí, després hem d'anar... cap al pantano aquest verd.
Hola, senyora. Vale, la idea seria... Vale, me n'he carregat dos amb l'escopeta aquesta, me'n falta un. No! L'havia de matar amb l'altra arma. No em quedaven bales. Bueno, em quedava una bala. Pensava fotre-li un toquecito. Espera, que aquí hi ha... un personatge, no? Amigo, mira com es fa, vale, vale. Té una missió que és caure damunt d'algun enemic fent això. Vale. Vale, ara l'altra missió és anar aquí.
I 3. Missió complet. Rei de Zeus. Boom! Vale. Això s'ha d'obrir d'alguna manera, oi? Mira, que s'obre ara. Fuck. No, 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 no! No volia fer això. Vale, missió feta. Ei, ok. Això què és? Mira, ascender, vale. On ets? Very divertit.
Ara! Ui! I com ha mort aquell? Ah, que en tinc un aquí dalt. No sé ni què estic fent, ni, què, ni on estic anant. Però m'és igual, m'és igual, he fet un munt de coses. I he après un munt de coses. Vale, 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 vale. A veure què em donen. Vale, he pujat 4 nivellets. Ok. No, el passa. I podem fer 10, 16... No sé què és això, però jo ho vull. Ah, és la, a la Delta. No ho vull. Bueno, si ho he pillat tot, o sigui que venga, va. De frente. 7 i 4. Ai, no he fet cap gest. A veure. Ho tenim tot, ho tenim tot. Ho tinc tot. Busca i accepta encargos de sombra, però això no sé lo que és. Bueno. M'agrada més la meva amiga aquesta, eh? La de la temporada passada. Aquestes molen, però bueno, el bat de béisbol mola molt també. Ok, doncs, bueno, tindríem, no? Ja, a veure... Un gesto... I busca la penya aquesta. A veure, el mapa... Està tot obert, ja. Més o menys, no? Vale, va, doncs plegarem per avui. Molt bé, doncs ja ho tindríem, això. Ens veiem a la propera. És hora d'anar a fer el dinar. Les dues... Hora d'anar a fer el dinar. Així que... Fins la propera. Adéu, adéu.